Yep, Déu vos guard. En el vídeo d'avui veurem com funciona la gestió de finestres del Windows, en concret del Windows 10. Aquí sí que podeu trobar bastantes diferències si utilitzeu un sistema operatiu diferent que el meu i, per tant, doncs no us podré, a través del vídeo, no us podré ajudar gaire. Però si veieu que faig alguna cosa i no, en el vostre sistema operatiu no us funciona, digueu-me en els comentaris quin sistema operatiu utilitzeu i googlejaré al respecte per veure aviam si trobo com fer les mateixes operacions o similars i explicar-vos-ho, d'acord? Vinga, comencem! D'entrada, deixeu-me dir que en l'anterior vídeo, que vam parlar de la barra de tasques, em vaig deixar de comentar-vos una coseta, que és que a banda de poder anclar una cosa que tinguis oberta o desanclar-la, en funció del programa també us sortiran, al fer clic amb el botó de la dreta, els últims arxius que heu fet servir en aquell programa. I això és extremadament còmode. I ara, per exemple, acabes d'editar un vídeo del canal de gaming i dic, doncs he de fer la miniatura. Doncs faria clic amb el botó de la dreta a la icona del Photoshop, clicaria directament Miniatura Civilization i ell m'obriria el Photoshop amb l'arxiu ja obert de miniatura per poder fer la miniatura. No tots els programes ho tindran, vale? Jo que sé, el de les carpetes, doncs et surten els accessos directes que tens anclats a l'explorador, que ja veurem més endavant. En funció del programa pot ser que surtin més coses o menys. Si el programa és molt simplon, doncs pot ser que no surti gran cosa. Amb la calculadora doncs em permet triar quin tipus de calculadora obro, si l'estàndard, la científica... D'acord? Dit això, anem a obrir un parell de finestres, per exemple, l'explorador. I el primer que veurem és que una finestra, com esteu veient, jo puc modificar-ne el tamany quan em poso a les cantonades i la fletxa es converteix en una doble fletxa, clic sense deixar anar, i puc modificar-ne la mida. Si el que vull és moure-la de lloc, com ho faré? La part de dalt, això abans era d'un altre color i anava millor pels professors, que deies a la barra blava de dalt, doncs ara no hi ha canvi de color. Aquí podem fer clic sense deixar anar i moure la finestra. A la que deixo anar i ja es queda fixa al lloc. Si em poso la cantonada, fixeu-vos que la doble fletxa es posa en diagonal. Llavors canvio directament les dues mides, tant l'amplada com l'altura. I pots anar més ràpid, d'acord? Llavors, quines coses comunes més hi ha? A la part de la dreta sempre tindrà els tres botons que ja vam comentar en un vídeo anterior. El primer és el minimitzar. Recordeu que si us quedeu quiets sense moure la fletxa apareix un lletreret groc que ens dona una pista de què ens farà aquell botó. Doncs aquest ens ho minimitza, ens ho fa petit i ens ho deixa aparcat, que no tancat, ens ho deixa aparcat aquí baix a la barra de tasques. Que ho vull recuperar, doncs vinc aquí baix, faig un clic i ho recupero. Que vull veure si és el que vull abans de recuperar-ho, doncs em poso a sobre i veig el contingut de la finestra sense anar-hi. D'acord? El del mig em maximitza, m'ocupa tota la pantalla, sempre maximitzeu, que no us distreguin coses i utilitzeu tant espai com us sigui possible. I l'última per tancar. Això serà comú amb totes les finestres del Windows. Quan aprenguem a anar per internet, doncs la finestra d'internet també tindrà aquests tres botons. Si obro el Word, doncs tindrà aquests tres botons. Vale? Són comuns amb tot el Windows. La part de l'esquerra, aquí ja variarà en funció del programa. Pues si ara he obert l'explorador d'arxius, que ja comentarem en un altre vídeo, doncs aquí veig que hi ha uns botonets petitets i una fletxeta que em permet triar altres coses. Jo puc activar el deshacer i m'apareix aquí el botó deshacer. Això sí que en funció del programa doncs em sortiran unes coses o unes altres. Obro la calculadora i aquí a l'esquerra no hi tinc cap mena de botó. Obro un bloc de notes i tampoc, només el nom de l'arxiu que tinc obert.
Val? Obro internet i aquí tampoc hi tindria això. En canvi, obro el Word, que ja és de Microsoft, igual que el Windows, i sí que hi tindria aquests mateixos botonets que acabem de veure amb l'explorador d'arxius. Veieu? També puc dir, doncs vull tenir un botonet fixe per fer un nou arxiu. Vale, doncs podeu activar-ho. O el botó d'obrir per quan vull obrir un arxiu, tenir-ho més ràpid. D'acord? Però en principi això, excepte els programes de Microsoft, no és usual que hi hagi aquests botonets aquí a la cantonada de l'esquerra. En canvi, els tres botons de minimitzar, maximitzar i tancar sempre hi seran en tots els programes. Què més podem dir sobre les finestres? Doncs a vegades hem de treballar amb dues finestres a la vegada, o tres, i tot. Si tenim dues pantalles, és molt còmode, perquè llavors simplement a una pantalla poso el que he de copiar, per exemple. Imagineu-vos que esteu fent un treball sobre història de Catalunya. Aneu a internet, busqueu informació, història de Catalunya, i obriu el programa Feu servir per escriure i voleu veure les dues coses al mateix temps per poder anar copiant la típica enciclopèdia que es copiava en els estudis. Doncs com ho faríem això? Amb dues pantalles, en una posaria el text a copiar i en l'altra escriuria. Però què passa si només teniu una pantalla? Anem a veure-ho. Anem a fer aquest exemple mateix, per exemple, Història de Catalunya. Entro a la Viquipèdia i veig aquí una bona parrafada sobre Història de Catalunya. I ara dic, vale, i ara vull escriure. Normalment obriria el Word, ara ho farem al bloc de notes mateix. Val? Ara ja tinc aquí bloc de notes i Viquipèdia. Fixeu-vos que si jo clico a Viquipèdia, el bloc de notes m'ha desaparegut, perquè m'ha quedat en primer pla això que tinc maximitzat i que m'ho tapa tot. Però no s'ha tancat el bloc de notes, sinó que si us hi fixeu, aquí a la barra de tasca segueix posant sin título. El que passa que està a darrere d'aquesta finestra. Jo faig un clic, se'm posa en primer pla el bloc de notes. Si desmaximitzo la Viquipèdia, doncs ja puc veure al mateix temps les dues finestres. Què li passa ara mateix amb aquesta, que és massa gran? Jo podria anar modificant la mida, fer-la més estreta, vale, fins a veure el final, i llavors muntar-m'ho bé, ara agafo aquesta, la porto cap aquí, faig així. Què passa amb aquest mètode? Que com esteu veient, és una mica lent, perquè no tots tenim la mateixa precisió amb el ratolí, i fer això doncs pot ser que us costi una bona estoneta. Vale? Com podríem fer això mateix que he fet jo ara per poder anar copiant i veure al costat això i poder anar fent? Fixeu-vos que la rodeta funciona sense fer-hi clic, per tant, jo podria anar escrivint, tiro avall, escric, vale, i vaig plagiant la Viquipèdia. Com podríem fer aquesta composició de forma més ràpida? Anem a veure-ho. I com ho hauríeu de fer? Perquè fer això que he fet ara és una matada. Ara anem a suposar que jo estava així. Vale, el primer, desmaximitzar, vale, que vegi les dues finestres. Llavors n'agafo una d'elles, la que sigui, la que més ràbia us faci, per la part de dalt, clic sense deixar anar i me l'emporto a un marge. I arriba un punt que fixeu-vos que em fa com un clac i m'apareix com una silueta translúcida que m'ocupa mitja pantalla. Veieu? Quan ocupa aquesta mitja pantalla, deixo anar. I ara ell em pregunta, d'acord, vols veure dues finestres al mateix temps? Ja t'hi poso bloc de notes enganxat. I ara amb quina altra de les dues finestres que tens obertes ho vols combinar? Amb la d'Història de Catalunya o amb aquesta que és el programa que estic fent servir per gravar? Dic amb Història de Catalunya, faig un clic i ja tinc ajustat perfectament quadrat a la mida de tota la pantalla el bloc de notes i Història de Catalunya. Veieu que ràpid? Repeteixo. Agafo una de les dues finestres, la que sigui, ara ho farem l'altra, me l'emporto a un marge, deixo anar
I a vegades no va bé. Veieu que ara no ha anat bé? Agafo l'altre, me l'emporto a l'altre marge, ara sí que ha anat bé. Clico aquest i ja tinc els dos clavats. Vale, i així no tardeu tant de temps. A més, fent-ho així, si jo ara vull dir que és que vull que la d'on t'escric sigui més ampla i l'altra més estreta, o viceversa. Si us poseu entremig d'una finestra i l'altra, fixeu-vos que apareix aquesta línia com negra. Jo ara puc fer clic sense deixar anar i moc l'espai d'una i l'altra i l'altra se m'ajusta. Vale? L'altra s'ha encongit, fixeu-vos que la X està aquí, s'ha encongit i he canviat la part del mig, com si diguéssim. Vale? Decideixo ajustar-ho més cap aquí o més cap aquí. Veieu? Ara el bloc de notes m'ocupa fins aquí. Ara, en canvi, fent-ho manualment, això tampoc seria possible. D'acord? Després també es pot ajustar en altres zones. Si jo ho porto cap a dalt, el que em fa és maximitzar-ho. A vegades, en lloc d'apretar el botó del mig, ens pot ser més ràpid. Arrossego a dalt i ja ho tinc maximitzat. O faig doble clic aquí, també maximitzo. Doble clic a la barra de títol, maximitzo la finestra. Si el que vull és que m'ocupi tota l'ample però no variï l'ample, doncs ho faig més gran i quan aquí dalt em fa també aquest clic, deixo anar i ara m'ocupa tota l'altura possible. I ja per acabar, a banda de finestres, penseu que quan comencem a veure més endavant internet, a internet també hi haurà les pestanyes. Això és el navegador d'internet, que ja comentarem, i aquí en aquest mes el que se'ns obren són pestanyes noves. Fixeu-vos que a baix no m'apareix un nou rectangle. Si jo vinc aquí i li dic finestra nova, sí que m'apareix un segon rectangle a la barra de tasques aquí baix, veieu? En canvi, les pestanyes són com per tenir nous apartats dins d'una mateixa finestra. Jo puc tenir aquí buscar el que sigui, aquí buscar una altra cosa i aquí una tercera. I puc passar d'una a l'altra i no ocupo espai extra a la barra de tasques. Quin problema hi ha amb això? Que si jo tanco la finestra, se'm tanquen totes les pestanyes de cop. Hi ha gent que això li costa interioritzar-ho i que dos per tres diu merda, se m'ha tancat tot. Vale? Per tancar només una pestanya, aquesta X d'aquesta pestanyeta d'aquí. Si tanqueu la X, es tancaran totes les pestanyes. Sí? Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Ja queden poquetes coses sobre Windows. Suposo que la setmana que ve veurem un vídeo diferent i la següent continuarem amb el nostre curs d'iniciació a la informàtica. Vagi bé, adeu.